Santa Susanna, una destinació turística de primer nivell, treballa des de fa un temps en la millora dels seus rendiments de destinació d'atractiu pels turistes en altres activitats que puguin fer més sostenible la important infraestructura que la localitat ofereix al visitant. Santa Susanna és una destinació turística amb una gran història i amb una gran tradició en el turisme familiar, que últimament s'ha volgut especialitzar en turisme esportiu i específicament en turisme de bicicleta. El ciclisme de carretera és un esport molt practicat, tant aquí a nivell nacional com a l'estranger, i Santa Susanna té les condicions òptimes, ideals, per tal que sigui un destí específic de ciclisme. Ens trobem aquí a l'Hotel Mercury, on s'ha fet el que és la sede del primer clínic de Santa Susanna, del qual avui sortirem un bon grup, gaudirem de l'entorn, de les rutes, farem 2 dies, avui és la primera sortida i demà diumenge serà la segona. L'activitat reunir fins 27 ciclistes que el dissabte premeren la sortida en una reunió que guià l'antic ciclista professional Melcior Mauri sobre un recorregut de 95 quilòmetres on predominà el bon ambient, que fins i tot acollí un tàndem en aquest pilot d'esbarjo, donat que a l'horitzó figuren objectius ambiciosos com la Quebrantahuesos o la Transpir. L'organització disposà d'un cotxe de senyalització pel grup i marcar els punts a més d'establir un avituallament mulabard de líquid i sòlid. L'experiència per a mi és absolutament primícia, perquè no soc ciclista de carretera, habitualment practico el mountain bike i avui, aprofitant aquesta oportunitat, m'han deixat una bicicleta de carretera i estic gaudint d'aquesta jornada amb aquest grup fantàstic i passar-ho força bé. Per la tarda es realitzaren unes útils conferències sobre nutrició i hàbits sobre la bicicleta. El dia següent s'organitzà una nova sortida amb la pujada de Coll Sacreu com principal dificultat de la jornada abans de tornar a les planures del Maresme per concloure aquesta original fórmula de combinar ciclisme, turisme i generar, en definitiva, activitat. I a part d'això, és una sèrie d'activitats que inclourem en el programa, per dir-ho així, periòdic, setmanal de Cycling Santa Susanna, com poden ser sortides guiades un dia a la setmana, o petits esdeveniments ciclistes també un cop a la setmana, o la visita al circuit de Catalunya, en l'activitat del bicircuit. Dins d'aquest pla d'actuació municipal s'integra la situació del municipi dins de les destinacions de turisme esportiu de Turisme de Catalunya. Un clínic que ha sigut pensat específicament per gent que es vol preparar no només per bicicleta de carretera, sinó també per triatló o per bicicleta de muntanya. Actualment han sorgit una gran quantitat de curses, una gran quantitat de noves proves, a part de les que ja sabem, tipus Quebrantahuesos o Terra de Remenses en el nostre país o fins i tot en l'estranger, curses de llarga distància que necessiten un entrenament òptim i que a més necessiten especialistes. I per això aquest clínic Santa Susanna pensava, d'una banda, dirigir el que seria l'entrenament físic, acompanyar els ciclistes, conèixer millor sobre de la bicicleta al costat d'especialistes de la bicicleta i professionals, i de l'altra, també una sèrie de xerrades amb gent del món de la fisiologia esportiva, amb gent del món de l'entrenament, de la preparació específica del ciclisme. Una acció conjunta que va sorgir de la col·laboració del Club Ciclista de la localitat i Anayet Sport Marketing. I per això ha endegat tota una sèrie d'accions, com per exemple uns hotels han començat a fer ja adaptacions en els seus serveis, en les seves instal·lacions, a nivell de la informació que donen, a nivell de les prestacions. Tot allò que el ciclista pugui necessitar ho trobarà en el que anomenem hotels ciclistes. Santa Susanna ha apostat pel turisme esportiu i llavors s'ha començat pel turisme de carretera. Llavors nosaltres, el nostre hotel, el tenim totalment adaptat per aquest tipus de turisme. Tenim tot el que són espais per guardar bicicletes, tenim espai per rentar bicicletes. Llavors hem adaptat el que són els menús i el bufet, ja sigui amb el tema d'alimentació, tant amb horaris pels ciclistes. Sabem que és un tipus de client que té unes necessitats, ja sigui sortir molt aviat, la qual cosa poden demanar-nos esmorzar fora d'horaris, ja a les 6 del matí, cap tipus de problema.
Llavors, fora d'horaris també tenen, quan arriben, tenen temps per dutxar-se i tal, i menjar també fora d'horaris. El fet de tenir-hi material, venda de material per reparació, d'accessoris, mallots específics, rutes georreferenciades i també escrites en mapes a la recepció de l'hotel, informació i formació del personal de les recepcions. Tot això és el que ha fet Santa Susanna per tal de convertir-se segurament a la pionera a la costa catalana de destinacions de ciclisme. Impressionant, impressionant. Molt bé, molt ben organitzada i molt bé. Ara, amb la primera edició del Clínic realitzada, l'organització ha pensat en la segona, que serà a l'octubre, amb la bicicleta de muntanya com a element de treball per les boniques cingleres de la Serra Prelitoral.